No recordo ben bé com vam coincidir, comentant vídeos de sortides, però uns de senderisme i els altres de viatges que tots voldríem. Però ben aviat compartirem una ruta per Querol. Espero que en sortirem. Hem de fer el que cadascú vol. Mai es sap en aquest món com pot néixer una amistat. No vivim junts a Camprodon, la distància ara hem salvat. I mira, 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 mira tu, com s'han animat els de Sant Cugat. I mira, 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 mira tu, com els de Tarragona els ha agradat. Ja veurem que en sortirà, us ho diré passat demà. Si tot va bé, doncs collonut, i si no hi va tant, doncs l'hem fotut. I mira, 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 mira tu, com s'han animat els de Sant Cugat. I mira, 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 mira tu, com els de Tarragona els ha agradat. Jo sols vull sentir de primera veu una pregunta mítica, ja ho sabeu. Jordi, no tardis, por favor, que jo m'entere. Pregunta ja, on som té? I mira, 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 mira tu, com s'han animat els de Sant Cugat. I mira, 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 mira tu, com els de Tarragona els ha agradat. On som terra, som a Querol, i aquí ve qui vol a fer un vol. Hem vingut a conèixer l'Anna i l'Andreu, dos que caminen per aquests mons de Déu. YouTube ens ha donat una nova amistat, i ves per on a Tarragona els hem trobat. On som terra, som a Querol, aquí ve qui vol a fer el vol. Compartim l'imatge com a eina d'oci de treball, i ens fem elogis mútuament amunt i avall. Farem fotos, vídeos i una bona xerrada, i al final de tot ens espera una taula ben parada. On som terra, som a Querol, aquí ve qui vol a fer un vol. On som terra, som a Querol, aquí ve qui vol a fer un vol. On som terra, som a Querol, aquí ve qui vol a fer un vol. Aquí ve qui vol a fer un vol.
mentre uns esperen, els altres han arribat. Primeres mirades, sincers i clares, ressonen petons. Estan fluint moltes emocions. Ara que el gel ja hem trencat, ens tapem bé, és novembre i fa fred per entrar en calor, pals i bastons. Ens espera un matí reple d'emocions. Sentim el sol damunt la cara, arbres, pedres i de fons soroll d'aigua. Tot va millor del que s'esperava, fins que de repent algú no ens quadra. Perduts no estem, però el lloc no coneixem, i de sobte sento una veu acostumada a ser escoltada i amb resposta assegurada. On som, Tere? Tere, on som? Tere, on som? On som, Tere? Però aquest cop ni amb res ni hem trobat de resposta per aquest mal de cap. Andreu, diu la Anna, On som, Andreu? a tu t'ha tocat. Ens has de treure d'aquest encreuat. Torna a repetir el que has dit. Mira i li pregunta si tu tampoc saps on som. Jo sempre et segueixo amb els ulls tancats. Treu-nos d'aquí que taules són cridats. Aquesta no és la meva història, no és el meu viatge. Meravellosos paisatges ens vam acompanyar. Un bon àpat plegats vam disfrutar. Converses, vivències, anècdotes i més. I vam brindar per tornar a coincidir. Si algú no va anar bé, això no s'ha de dir. Arriba l'hora dels adeus, somriures sincers, tot va anar molt bé. I si no almenys aquest era un desig sincer. On som, Tere? Tere, on som? Tere, on som? On som, Tere? Però aquest cop ni amb res ni hem trobat de resposta per aquest mal de cap. On som, Tere? Tere, on som? Tere, on som? On som, Tere? Tere, on som? On som, Tere? A Carol! Molt bé. Està, és que és a l'hort nostre. La porta està tancada, és de ferro. Per què la obren? Per què la obren? Per què la obren? Jo no vaig a casa de ningú obrir portes. Jo no vaig a casa de ningú obrir portes. Jo no vaig a casa de ningú obrir portes. Ah, és el que no...